Sí, igual, ho passaré a tope de bé, si ho canto d'avui, anem allà. Totes aquestes, ah, hòstia, ei, ara parlant de pel·lis, que el càsting, que us donaran? Jo crec que la protagonista me la donaran a mi. Què t'ha donat tu? Home, és la que millor em va sortir al càsting i la que millor fa de la classe. Sí. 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 Va, hi ha gent que ho fa molt millor. Hi ha gent que ho fa molt millor, o sigui, que faran algú més, no sé. Que ens sàpiga tenir més la talla. Yeah. Bueno, ja es veurà. Va una la nit a veure l'Eric. Sí, jo vaig anar amb l'Ian. I l'altre? Jo volia anar, però al final no vaig anar. Sí, però en realitat no és tan guapo com a la tele. Ja. Yeah. Però jo no vaig poder anar. Estava al càmping, tio. I quin paper creia que donaran? Jo crec que no em donaran cap. Soc la nova aquí. Mi tampoc. A mi m'agradaria que m'adonés el paper de la Sònia, però no. A mi em donaran el de la Teresa. I tu com ho saps? És que sempre em toquen els papers així una mica. Va veure el barco i... No miro mai. Jo tampoc. Jo vaig veure el món. Sí. Jo no sé ni de què va. A mi m'agrada, però no m'agrada. Però és que no se'ls hi caben bé les Coca-Cola. Per cert, quina hora és? Ja passen 10 minuts de l'hora. Doncs ja val més que vingui, perquè avui ens ha de dir el paper que fem. Ojalà que no vingui. Sí que hi és, que jo l'he vist. Doncs va, ja està. I també preferiria que no vingui. Per què? Doncs perquè no em donarà el paper. Si no te'l donarà tu, a veure, si no siguem sincers, a mi el càsting no em va anar bé, ja està. Sí que et va anar bé. Sí que em va anar bé. Sí que ho fas millor. No, hi ha gent que ho fa millor que jo, ja està. Si no sé, no passa res, no? No me'l donen, ja està. Jo sé, jo no estic... Dius que sigui la Pancha. Sí, que no anem a dir. Jo em piques l'altre dia. No, tu calla. La Pancha és la Pancha. Bueno, que anem xerrant. Sí, no? Doncs... Bon dia, nois. Bon dia. Avui, com sabeu, us donaré els papers del càsting, d'acord? Ja van d'anar així. Sí. I els vaig dir que avui sabria molt, doncs, més o menys els personatges de la pel·lícula principal, i ja ho tinc decidit. Aleshores, per exemple, el paper de la Sònia el farà l'Aroa. Aroa. M'agrada molt com ho feia. El paper del Joan, doncs ho farà el Marc. El nombre Marc. Marc. Enhorabona. Sempre igual. I, a veure, és evident que el paper de la Irina l'ha de fer la Laura, no? Perquè és l'exigència del guió i tal. Però pel paper del Cebes, doncs, suposo que estareu d'acord amb mi. Doncs estareu d'acord que el paper del Cebes només el pot fer el Biel, perquè fot una cara flipat que dona el paper exactament, eh? La Maria Cristina, per exemple, pensat que podia fer el paper de dona de la neteja. Pel seu físic. De dona més gran, més adulta. Pel paper de la Manolita, pensat que el podia fer molt bé la Mònica. I els altres, doncs, hauríeu de fer papers molt secundaris i de figurants, se'n diu. Eh? No hi ha papers per tothom, ho sento molt, ja ho sabeu. Aleshores, jo doncs, he pensat fer una altra pel·lícula, una segona pel·lícula, perquè els que no tenen tant de paper amb aquesta puguin preparar l'altra. I la segona pel·lícula, més o menys, és sobre una mena de guerra de sexes entre... o escenes de matrimoni, insatisfet, no? I aquí tinc els papers, us he d'anar repartint els papers, els que no teniu paper, diguem, en l'altra pel·lícula, no? I si li dues frases? Jo també. Per, per això, doncs, també tindràs una possibilitat. Dius que ja les. Sí. Però, no, ja tens paper. Jo ho poso per dir. Jo no el trobo bé, això, la veritat. Jo menys. Perdona, jo així no ho faré. Jo passo. És una broma, no? No, no és cap broma. No. Què passa, no us agrada? No, a mi sí. Home. Sí. Jo tinc cap a Holly. És que jo no penso fer això. No, jo tampoc, ja. És que farem riure amb això, o sigui, jo no ho penso fer. Vaya mierda. Bueno, jo vull recordar una cosa. Sí, vamos, sí que som nosaltres, el segon sí. Plat. No és això, és, pues senzillament no hi ha paper per tothom. Havien de ser dues pel·lícules i és una i els que sobren ficar-nos en una altra. Sí, ja. Però és... això o res? Pues prepareix no. Res. També és un gris, un gris. Jo no ho penso fer. No t'ho penso.
Ja, algú vol fer-ho. Gent, que d'aquí dos hores toca teatre. Hòstia, per un teatre! Jo tampoc. Per fer això no fes res. Ja. És que és una merda pel·lícula. Més curt, curt, bueno. I la que ens han donat a nosaltres. Ja, que som els que som més. Ja, anirem allà perquè... La consolació, no? Vull fer ni la primera ni la segona. Em sembla que no és l'única. Ja, ningú vol fer-ho. Ja. Pues si ningú vol fer-ho. Ara, però si això de ningú ho diem nosaltres. Sí, plantem-nos tot. Sí, anem. Però és que no sé, és això. Què passa aquí? És que no volem fer la pel·li. Sí. Clar, no, no li parlem, però és el protagonista i... No la voleu fer? No. No. Però si ho feu, a mi em sembla bé. Home, és que... És que jo crec que... Ho trobo bé, jo, eh? Jo trobo bé. No sé, si no ho fem tots... Ja, ja. Ja, és que no té gràcia. Ho hem de fer tot. Doncs va. Votem. Qui vulgui boicot, que aixequi la mà. Jo passo, eh? Quan? Però si l'altre dia vas dir que sí... Ja, però si se suspèn, què? Però no va bé, no? Però som tots. Perquè si prengui una merda de l'assignatura que puc aprovar... Deixeu la Paula, pobra nena, estem un país lliure, pot fer el que vulguis. Però no sé... Allà et pot fiquis, que no estàs tancant amb tu, que no, però ja està. A veure, jo també no vull fer la rebel·lió. Si tu no tens un paper, te fots, saps? A veure, el que no poden fer és una pel·li amb tres persones. Ja, a veure, és que tu saps la pel·li. Si us fiqueu tots, no farem la pel·li, però segur que us baixa la nota. No, però és que sembleu que tingueu ràbia que els que fem paper, doncs... No, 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 no. Ui, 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 que tia, va ser bonica de ja, que ja hi ha, no? Que apudes. Però t'has cantat tu! Avui hem d'assajar la primera escena de la pel·lícula Guerra de Sexes, la segona pel·lícula, d'acord? Va, ve un pollon que... Vols tallar, sisplau? Doncs anem a assajar això. Per tant, les persones que hagin de sortir, que tenien el paper assignat per fer la segona pel·lícula, es preparin. Sí, bé. Les altres. No, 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 no. Ja, jo només t'he dit que hi ha una petita rebel·lió. Que siguin importants. Què fas, per això, tu? Per això t'he dit que serà un pollon. Com? A veure, què passa? Les altres podem marxar, no? Perquè tampoc hem de fer res. No, hem de fer aquesta segona pel·lícula. No, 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 no la farem. Ah, no la voleu fer? No, no. Jo no us puc obligar, però això és un exercici de classe, per tant... Bueno, ja en farem més. Ho vaig a posar una nota negativa d'aquest exercici, no? Bueno, ja en farem més, tranquil. Doncs... Jo vull positiu, eh? A veure, els que... Calla! No voleu treballar amb la pel·lícula, que heu dit que no voleu fer el paper... Tu? Jo què? No ho vols fer, no? No. Molt bé. Aida, tampoc. Jo tampoc! Jo tampoc! Ni jo! Apunta totes. Acabaràs abans apuntant els que sí que vols. La Ruassi, no? I l'Ep, sí. Va. Pues la... l'Ester, no? Va. Doncs bé, no voleu fer l'assaig de la pel·lícula? Perfecte, anem a fer exercicis de teatre, que és el que toca. D'acord? Vinga, doncs ja comenceu a caminar per la sala i us diré què heu de fer. Ja sabeu com s'ha de fer. Mira, volem fer la pel·li. Ara que veig això. Ai, tot, tio, fes-hi. Camineu per la sala. Espera, que parto aquí. I quan jo toqui amb algú al cap, haurà de començar a improvisar un monòleg d'un minut. Amb la paraula que jo li suggereixi. D'acord? Com l'altre dia. Com l'altre dia. Pastanaga. Au! Doncs jo tinc un hort. Seguiu caminant. Seguiu caminant. Hi ha pastanagues, tomàquets, patates... No sé, hi ha moltes coses. Però el que m'agrada més és la pastanaga, perquè és de color taronja. El meu gos, li agrada la pastanaga. Us vull dir, parlar seriosament, perquè ja fa 3 setmanes que un grup de la classe es va proposar no participar a la segona pel·lícula. I ho respecto, però tenim dos projectes, no? Aquest curs tenim dos projectes. El primer projecte està en marxa i el segon està encallat per culpa vostra. Aleshores,
3 setmanes me semblen suficient temps perquè vosaltres demostreu la vostra opinió, però se m'acaba la paciència. I per tant, a partir d'aquesta setmana, l'alumne que no es prepari el guió, que no s'assagi el guió, doncs sàpiga que suspendrà aquesta matèria. S'acaba el trimestre i per tant hem de posar les piles a tots, tots plegats. O sigui que aquest és l'ultimàtum. Jo ja sé que sou joves, tothom ha estat jove, jo també, i la rebel·lia és una cosa sana i saludable, no? Però hi ha un moment que s'ha de treballar. I aquest moment arriba. Què voleu dir? Que no fareu el boicot? És que si no ens ho semblà, és pel bé de tots. No podem fer. Joder, ara no em feu la cua, tio. Però és que si no les fes, suspendrem i repetirem. Bueno, i què? Mi hem dit de... Tant les és associat, no puc suspendre un altre cop, tio. Però jo ens ho diria una cosa. Ja, ja, és que ja, no, això ja... Bueno, tio, fa el que vulgueu. Hola. Alba, hem de parlar amb tu seriosament. Què passa? Tema pel·lícula. Què? Que al final la fem. Feu la pel·lícula? És que sí. Poso que ens suspengui, Alba. Què m'estàs dient, tio? És que, què els que fem? No pot ser, tio, no em podeu deixar sola en això, joder. Hem durat 3 setmanes i no ha servit de res. Ara no podeu tirar enrere. Mira, Alba, també estic amb ella, sí. Què? Sí, passo de suspendre, ja t'ho he dit, Alba. Què m'estàs dient, tio? Tu no. Que ho sento, que sí. M'ho esperava de totes menys de tu, en sèrio. Jo no arribaré a casa amb un suspens. No t'ho volia dir, però és que és la veritat. Però és que som amigues, que és més important. Ja ho sé que som amigues, però no hem de barrejar aquests temes. Mira, tia, m'has decepcionat i molt, que ho sàpigues. No t'hi puc fer res. Vés-te'n a la puta merda, xata. Paper? Pots llegir? Et proposo un pacte. A partir d'ara no cal que em diguis bon dia quan t'aixequis, ni que em facis un petó abans de marxar. Si ho fem així, tot seguirà igual de portes en fora. Serem per a tothom un matrimoni feliç. Serem una família normal. Això, Esther, hauries de fer-ho miqueta al final, aquest final, no? Amb cinisme. Serem... Sí, amb més cinisme. Serem per tothom un matrimoni feliç. Serem unes persones normals, oi? Més cínica, no? Jaume, jo aquí m'ha trobat que em quedaria amb aquest nom. És igual. Vale? Provem-ho? Una altra vegada, sí? Et proposo un pacte. A partir d'ara no cal que em diguis bon dia quan t'aixequis, ni que em facis un petó abans de marxar. Si ho fem així, tot seguirà igual de portes enfora. Serem per a tothom un matrimoni feliç. Serem una família normal. Millor. No, no. Després també. Al principi també l'estimava. Però és que després vam posar la casa i vam començar les incomprensions. Perdona, perdona, no. Ha de ser més nerviós, més exaltat, més excitat. No, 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 més desesperat. No. Al principi més atabalada. Sí, sí. No, no. Després també. Al principi també l'estimava. Però és que després vam posar la casa i vam començar les incomprensions, els silencis. Ja no aguanto. Yeah.
què ha passat exactament? Doncs que la carretera estava mullada i van perdre el control. I aleshores, doncs, el seu pare i l'Aroa, doncs... Tirant, aquesta terrible desgràcia, vull dir, la mort de l'Aroa. Jo no sé què fer, Alba. No sé què fer. Què faria? Suspenc la pel·lícula, ara que estem al final ja. Què he de fer? Tu què creus que he de fer, Alba? Digues. Jo què sé. Tu ets el profe. Tu decideixes. L'únic que vull dir-te és que el paper de l'Aroa era per tu. I ho saps perfectament que era per tu. Tu tens talent i ho faries molt bé. I si tinc tant de talent, per què no em vas donar un paper a la primera pel·lícula? No remenis més, el càsting ja està fet i no hi ha volta de full. Potser sí que em vaig equivocar, no ho sé. No ho sé, ara no és el moment de parlar, això. El que vull dir-te és preguntar-te si vols tornar a la feina, vols fer el paper de l'Aroa, sisplau. Esclar. Ara que em necessites, tot són atencions. No siguis tan orgullós, collons, t'he fet una pregunta. Vols tornar a la feina? Vols tornar a classe? T'ho demano per favor. No ho sé. No ho sé. No, no, ara no és el moment, ja ho decidiràs. Esperem, esperem un moment. Anem.
No diu res. És que t'has menjat la llengua. La consciència. Segur que està la consciència. Havies oblidat que em tenies si de sobte te l'has trobada aquí. Què? Ha sigut una sorpresa, no? T'està bé. Ho tens ben merescut. Als homes us convé la consciència. Us fa companyia i sí, ja sé què penses. Tota la vida has estat obsessionant pel mateix. Em s'ha quedat allà, en forma Alejandro. A prop d'ells o arribes, l'ha de deixar més enrere. Il·lusió i desil·lusió, veritat i mentida. Va, filosofies de salut. Mira, entre tu i jo hi ha una diferència que cada dia que passa veig més insalvable. Ets egoista i et trauries els ossos abans d'admetre-ho. A vegades penso que ja no hi ha res que em digui tu. Ets monstruós. L'ha de deixar més enrere. Hi ha dies que tinc ganes de no veure't més, de pujar el primer cotxe que passi i abandonar-te. I quan veig que no puc fer-ho, m'entren unes ganes terribles d'enverinar-te. No, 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 no cal que pateixis. Seria incapaç. En cas contrari no t'ho diria. Potser t'ho dic precisament per assegurar-me que no arribaré mai a matar-te. Seria un error, naturalment. Seria, tu ho deus saber per experiència, com condemnar-me a suportar el teu record per sempre. I no et penso concedir aquest privilegi. Simplement t'ho diu. Sí, t'ho diu. T'ho diu. T'ho diu un odi, francament civilitzat. El petit i honest odi del nostre malaguanyat matrimoni. Més enrere. Ja has fet el dinar. Em moro de gana, carinyo. Et proposo un pacte. A partir d'ara, no cal que em diguis bon dia quan t'aixequis, ni que em facis un petó abans de marxar. Si ho fem així, tot continuarà igual de portes enfora. Serem per tothom un matrimoni feliç. Serem una família normal. Bo, com els deia, he tingut una vida prou inusual. Els dos l'hem tingut. Junts, sempre junts. Encara que hem tingut els nostres moments. Ja saben, més enllà de l'amor. Perquè jo estimava molt el meu marit. Com l'estimava abans de casar-me amb ell. No, no. Si després també. Al principi l'estimava. Però és que van passar els anys i van començar les incompressions, els silencis, i ja no aguanto més. En aquest mateix moment, penso prendre'm un còctel de pastilles. Valium, Mogadon, Optalidon, Buscapina triturada, tot per viure'l. La veritat, no és la primera vegada que em vull morir. Mania de col·leccionar de les lunes després de l'altra. Carem aquesta obsessió del llit. Vinga, llit i llit. Amb la de moles que tenim per casa. Monta't una història d'armari o de tauleta per variar una mica, home.
relació ja no és el que era. Ja ni et provoca fer l'amor. Al principi pensava que estaves malalt, esgotat, o que tenies estrès, com tots en el país, per la crisi, la situació política... Fins que vaig descobrir que portaves una vida sexual de lo més intensa. Fora de casa, és clar. I quan et vaig demanar que m'explicares el motiu, que em digueres què havia ocorregut, que si ja no t'agradava, tu dissimulaves. Anna. Així que ho vaig decidir intentar. El primer que vaig fer va ser programar 10 quilos, vinga, i no, jo tot el dia fotent pot per casa. Estava esgotada. Després vaig tirar la brossa tota la roba que tenia per casa. Em vaig comprar tot a última moda. Minifaldes, jaquetes, pantalons... Em vaig buscar el midó del midó. Em vaig canviar de dalt a baix. Maquillatge posat de to. En fi, em vaig posar en plan provocativa. I l'increïble és que quan em vaig esforçar a ser més natural, en fixar-me més, en intercanviar miradetes de simpatia, tu continuaves ignorant-me, cabronàs! Deixa'm, sisplau. Jo no puc. Si tu ja no vols estar amb mi, llavors prefereixo estar sola. Estic molt tranquil·la, creu-me. Estic molt bé aquí a casa. Em sento molt serena. Vaig estar diversos dies preguntant-me què faig jo amb tu. I per fi va arribar el dia en què em vaig convertir en una persona normal. Ja era hora. Quan per fi vaig decidir convertir-me en una persona normal, li vaig dir al meu marit, saps què? Ho deixo tot. A partir d'ara et rentes, et cuines i et planxes tu. I ell, plaf! Li va agafar l'atac d'asma. Sap com ho va callar? Ja ni respirava, pobret. No t'ho esperaves? Veritat? Mai. No havies cregut possible una reacció així a la teva dolça esposa. Per fi, estimat meu, per fi coneixes el gust de la derrota.